Hola, jo sóc Snow. Avui som 4 de març de 2025. El genoll dret ho noto més. Una sensació estranya. Després de l'ictus, no, el braç i la cama dreta no existia. I a poc vaig millorant. És difícil d'explicar. No ho sentia abans. I ara ho noto més. Però menys... Uf, és, és difícil d'explicar. Això. És això. Per exemple, em costa parlar. I encara costa. Ahir vaig anar a Sabadell i vaig veure un forn de pa i vaig entrar. I jo portava els cascos i accelerat i normal. I jo vaig dir, hola, és important. I no em sortia croissant, no em sortia de xocolata. I vaig calmar un segon de silenci i vull un croissant de xocolata, sisplau. És difícil per mi. Al cap va bé, va bé. Parlar em costa parlar. Després vaig veure Rec 5 Avance i internet, la gent s'enfada, s'enfada molt i és per això, criticar a l'ERSEC. Mira, Why did you ask for it? és cert. I per últim van fer els premis Hollywood i no va guanyar Demi Moore. Per què? Ho entenc. Ho entenc. Internet i jo, un premi d'Oscar, Demi Moore. És el que hi ha. Marvel Snap és gratis. Comprar coses, per exemple, Gold, però posa el preu 10 euros, 15, com a molt, una carta, 5 euros, una carta. Està bé. Però això és massa. És massa. Espera't. O això. Una carta. Què és això? Què és això? 80 euros. Què està passant? Mira. És gratis, però no ens passem, hòstia. Adeu, que vagi bé. I fins una altra. El dijous, hots. Adeu.